Els últims dies del 2013 i els primers del 2014 porten una triple i variada oferta cultural, amb el retorn del Saló Juguem, el Festival de Dames Màgiques i el primer pessebre vivent a la Seu d'Ègara. Després d'un any sense fer-se, torna al recinte firal el Saló Juguem, ara rebatejat com a Juguem Més. Obrirà les portes del diumenge 29 al dissabte 4, de 4 a 9 de la tarda. Tindrà activitats permanents de circ, contes, titelles inflables, ludoteca, màgia, maquillatge i espais sobre la policia i els bombers. Alguns continguts es renovaran diàriament, com l'espai dedicat a una entitat o un espectacle de màgia, circ, pallassos o acrobàcies a les 7 de la tarda. El dibuixant Picanyol visitarà el Saló el dia 3. La novetat cultural d'aquestes festes és la representació a la Seu d'Ègara del Misteri de Nadal. Es tracta d'un pessebre vivent en un espectacle que combina música, teatre i dansa i que recorrerà diversos espais del conjunt monumental. Es podrà veure els dies 26, 28 i 29 de desembre i 4 i 5 de gener i participarà una coral infantil i un grup de dansa. Cada dia hi haurà un mercat de Nadal amb productes d'artesania. Es va fer un recorregut que és poder tocar les petjades des de l'època més antiga, l'època més pagana, fins al moment que ve l'esdeveniment del naixement. Però l'esdeveniment del naixement també tindrà una peculiaritat. Què vol dir? Que nosaltres procurarem que aquell que ve a visitar li entri tot per tots els sentits. Finalment, el Festival de Dames Màgiques canvia de dates i es trasllada al Nadal. Dijous 2, el festival passarà per la Seu d'Ègara amb les il·lusions màgiques de Daura Màgic Dansa i Marta Riba. Els il·lusionistes Màgic Sergio, Brando i Silvana oferiran dissabte 4 tallers a la Societat Coral dels Amics. A la tarda, la gala al Centre Cultural posarà punt final al festival amb un espectacle de la companyia Màgic Traps. La Loteria de Nadal ha esquitxat Terrassa amb 2 dècims del 5è premi. Passada la 1 del migdia s'ha cantat el 5.721, que ha deixat un pessic de 12.000 euros a la ciutat. Dels 2 dècims, dotats amb 6.000 euros cadascun, un s'ha repartit a l'administració 27 i l'altre a l'administració de Loteria número 9, al carrer Tàrrega. La del centre comercial Eroski ja havia repartit el primer premi de la Loteria del Nen ara fa 4 anys. El 5.721... era un dècim fet pel terminal i són 6.000 euros. Home, és que no ho sabíem, no ha hagut sort aquí a Terrassa aquest any i m'han trucat a la delegació i m'han dit que has donat un 5è premi. Doncs bueno, pues enhorabona, no? Ara a veure si ve l'agraciat i ho celebrem aquí. Aquest ha estat un any difícil per a les administracions de loteria. A Terrassa, l'any passat, es van vendre 9,9 milions d'euros. El 2013 s'ha consignat poc més de 12 milions d'euros a la ciutat, encara sense saber quants d'aquests s'han venut finalment. Un any que, a més, s'ha incorporat un nou competidor, la Grossa Catalana. Ha anat pitjor que l'any passat, sí. Hem tornat a baixar, és a dir, és la tònica general d'aquests anys. És el que ens toca, degut a la crisi que estem passant. No, a veure, es va baixant. Jo, vull dir, nosaltres particularment encara no hem tocat fondo, bueno, hem tocat fondo cada any i en venim menys. Clar, la crisi és que no remunta. S'ha notat una miqueta, sí. A última hora s'ha animat bastant, però hem notat que hem venut bastant, bueno, algo menys de l'any passat. El 5.721 també s'ha repartit a Barcelona, Manlleu, Mataró i Figueres. L'Església de les Arenes ha repartit el 91.246, un número amb la terminació de les 3 últimes xifres de la Grossa. Després de 30 anys, els carrers de Terrassa tornen a escoltar la popular consigna feminista Nosaltres parim, nosaltres decidim. Un nombrós grup de persones s'han concentrat aquest divendres al vespre davant la seu del Partit Popular a la Rambla per protestar per la reforma de la llei antiavortament del 2010, aprovada aquest mateix matí. Pels col·lectius de dones, aquesta reforma representa un pas enrere en els seus drets bàsics. Portem molts anys dient que nosaltres parim, nosaltres decidim, portem molts anys dient que no volem tuteles ni de l'Església ni de l'Estat i estem retrocedint a marxes forçades, perquè és una contrarreforma que ens situa a les dones, a la classe treballadora, perquè té una doble vessant. Aquesta contrarreforma afecta a les dones per raó de sexe, però també per raó de classe social. Qui tingui diners continuarà avortant en condicions òptimes. Qui no, arriscarà la seva vida o el futur de la seva família.
La plataforma pel dret a l'avortament de Terrassa ha manifestat el seu rebuig en una nova proposta conservadora que retrocedeix a la llei del 1985. L'actual normativa endureix les condicions de malformació i, per exemple, deixa fora la síndrome de Down o l'absència d'extremitats. La llei admet l'interrupció de l'embaràs en cas de violació o en greu perill per a la mare, però exigeix un assessorament en profunditat abans que la dona pugui avortar. També suprimeix el dret a partir dels 16 anys sense consentiment patern. Les dones es veuen en aquesta reforma un atac directe als seus drets bàsics i reclamen que l'avortament sigui una prestació sanitària normalitzada. El Consell de Govern de la Generalitat ha aprovat avui un decret llei perquè no es talli el subministrament elèctric i de gas a les famílies amb pocs recursos. Així, Catalunya aplicarà una moratòria que impedirà les companyies a tallar el subministrament energètic entre novembre i març a les famílies més necessitades. El govern atribueix aquesta mesura a la pròrroga forçada dels pressupostos que ha provocat el PP, que posa en perill el subministrament energètic a les famílies pobres. Nosaltres pensàvem que aquesta mesura l'havíem de poder activar en qualsevol dels casos i per això hem aprovat aquest decret llei que compensa, evidentment, doncs, aquesta decisió que afecta finalment a la ciutadania del Partit Popular de boicotejar, no ho sé dir d'una altra manera, el que és la tramitació parlamentària dels pressupostos i de la llei d'acompanyament. El 2012, gairebé 200.000 abonats es van quedar sense llum per no poder pagar. El govern, així, ha hagut d'aprovar una pròrroga de pressupostos vigents el 2012 fins que entren en vigor els del 2014, ja al gener. Terrassa és un dels municipis que rep més inversió pública provinent dels pressupostos de la Generalitat de Catalunya per l'any 2014. En concret, una partida de 100 milions d'euros per acabar durant el proper exercici les obres de perllongament dels ferrocarrils. Per Terrassa, aquests pressupostos són molt importants perquè ja és una partida de més de 100 milions d'euros que ens permet cloure aquesta actuació. Després d'haver-la rescatat d'una enginyeria financera que va posar en risc fins i tot l'operativitat de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Rull es refereix a que els ferrocarrils es van endeutar massa, figurant ells mateixos com a sol·licitants dels crèdits. Per això es van haver d'aturar les obres i reconduir la situació, diu. La ciutat també rep 7 milions d'euros més per pagar equipaments que ja estan fets i que l'anterior executiu català, diu Rull, va sotmetre a sistemes de pagament en diferit, bàsicament drets de superfície. Així, en aquest 2014, la Generalitat destina 2,3 milions d'euros als jutjats, 596.000 euros a la comissaria dels Mossos, 272.000 euros al casal i centre de dia de Sant Pere Nord i la resta a les escoles de les Arenes, Torresana, Rocalaver i Nova Electra. Finalment, dins la partida genèrica d'ensenyament, però sense especificar la quantia, també figura el compromís de licitar els projectes constructius de dos instituts, Can Roca i les Aimèrigues. Segons Rull, aquest tràmit es farà durant el 2014 i les obres es podrien iniciar l'any següent. Tant Josep Rull com el portaveu del grup parlamentari, Jordi Turull, han qualificat els comptes catalans com els millors possibles dins la situació concreta de les finances de la Generalitat. Turull assegura que s'han acabat les noves retallades i que es marquen dues prioritats, la recuperació econòmica i la protecció a les persones més vulnerables. Entre aquest dilluns 23 de desembre i el dimarts 7 de gener, els horaris de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya de la línia Barcelona-Vallès són els corresponents al període no lectiu, és a dir, que la freqüència de pas dels trens és menor. El dimarts 24 de desembre, vigília de Nadal, el servei de trens acabarà a les 11 de la nit. Ferrocarrils oferirà un servei ininterromput la nit de Cap d'Any. Els trens circularan de forma continuada per la zona urbana de Barcelona i pels trajectes Barcelona-Sabadell i Barcelona-Terrassa. A la línia Barcelona-Vallès, els trens circularan cada 45 minuts aproximadament. En altres serveis, com les línies urbanes L6 Reina Elisenda i L7 Avinguda Tibidabo, el pas de combois es farà cada 20 minuts. Ferrocarrils també mantindran circulació durant tota la nit al funicular de Vallvidrera, amb una freqüència de pas de 10 minuts.
El Terrassa Futbol Club s'acomiada del 2013 amb derrota i fora dels jocs de play-off on s'ha mantingut durant les últimes setmanes. El conjunt de Miqui Carrillo no ha pogut aquest diumenge amb el líder l'Europa, que ha guanyat 2-0. Els de Pedro Dolera han dominat en el primer temps, on han arribat els dos gols. Una bona jugada de Roberto Camacho en el minut 28 ha estat l'origen de l'1-0. La rematada del davanter l'ha rebutjada Ortega, però Cebri, molt atent, ha fet el primer. I abans del descans, l'Europa ha tornat a marcar. De nou, Camacho se'n va amb facilitat de la defensa garenca, centra i Cano sol dins l'àrea fa el 2-0. En el segon temps, el Terrassa ha millorat el seu joc, però ha generat molt poc perill en atac. Una rematada de cap de Carles Montoro al pal ha estat la jugada més clara dels agarencs, que se'n van de vacances en sisena posició a dos punts del play-off. Descontent, pel, sobretot per aquell tram de minut 20 al 45, hem estat fora del partit totalment, no hem competit, bueno, sabíem lo que, on veníem, i l'equip no ha estat a l'alçada. Vas marxar pitjor el dia de Vilafranca, va ser pitjor aquest partit, però bueno, el futbol, la segona part l'han intentat, han lluitat, però si creiem competir amb aquests equips hem de competir de veritat, no de boquilla, hem de competir al camp. El 5 de gener a les 12 del migdia, el Terrassa rebrà el Cerdanyola en el duel dels germans Carrillo des de la banqueta. El Sant Cristòbal no veu la llum al final del túnel. Aquest diumenge ha encaixat una nova golejada a casa després de perdre per 0-6 contra el Granollers. Últims en solitari amb només 7 punts, els parroquials van directes al descens de categoria. La salvació ja es troba a 9 punts. Els de Paco Maestre, que tenien moltes baixes per aquest partit, han vist com les opcions de puntuar s'han esvaït en qüestió de 2 minuts, els que han tardat els visitants en fer 2 gols. Primer, David Matito, a la sortida d'un córner, ha fet el 0-1 en el minut 22. I un més tard, en un ràpid i eficaç contracop, Àlex Gil ha tornat a superar Francis. Amb el marcador en contra, el Sant Cristòbal s'ha bolcat en atac, però no ha estat encertat. La sentència del Granollers ha arribat abans del descans, quan Massip de cap ha fet el 0-3. Per si el partit ja no estava prou difícil pels parroquials, un nou gol de Massip als 2 minuts de represa ha deixat molt tocat els jugadors del Sant Cristòbal. Tot i que els de Maestri han merescut marcar algun gol, han arribat 2 més dels visitants. Novo, en el 63, ha fet el 5è i Massip, 6 minuts més tard, ha signat el seu particular hat-trick. Nuestras debilidades cada vez se acentúan más, ¿no? Está claro. Y hoy era un día que además que teníamos muchas bajas, entre lesionados, expulsados y todo. Y el problema es esto, la debilidad ya no solo como jugadores y tácticamente, sino mental, ¿no? Porque no encajamos un gol, siempre encajamos de 2 en 2. No diría que está ya catastróficamente ya decidida o hecho ya la segunda catalana. Quedan 19 partidos de la segunda vuelta. Ahora mismo sería imposible decir que vamos a ganar los 19, pero bueno, hay que seguir trabajando semana a semana y, oye, hasta que haya posibilidades numéricas hay que seguir trabajando y pensar en eso, en seguir sumando, y cada partido es una final. Arriba el Nadal i s'atura la competició. Els jugadors del Sant Cristòbal ho agrairan per intentar tornar amb energies renovades el proper 12 de gener, quan visitin el Vic. Laura Ràfols, Marta Torrejón i Sònia Bermúdez, tres de les millors jugadores que hi ha actualment en el futbol espanyol, han aterrat aquest dilluns a Terrassa per participar en el clínic Coneixes el futbol femení, organitzat per l'Escola de Futbol Bonaire a les seves instal·lacions. Les tres jugadores del Barça han estat la gran atracció per les futbolistes del club agarenc i per aquelles noies que s'han volgut apropar a conèixer aquest esport. La jornada ha començat amb una sessió de 2 hores on les participants han estat en contacte amb els fonaments bàsics del futbol, com fer una passada, un regat perfecte o un xut a porteria. L'activitat ha acabat amb una sessió en grup, on les jugadores del Futbol Club Barcelona han respost a les preguntes de les noies, han explicat la seva experiència i trajectòria en aquest esport i han donat consells i recomanacions. Amb aquesta jornada, el Bonaire vol demostrar el seu compromís amb el futbol femení, amb l'objectiu de fer-lo créixer. És, sens dubte, el club que des de fa anys i d'una forma més decidida aposta per aquesta vessant a la ciutat. Amb més de 100 fitxes i 6 equips federats, el Bonaire fa un pas més per estendre aquest esport. A partir del mes de febrer, el club obre les seves portes de forma gratuïta a totes les noies que vulguin apropar-se i practicar aquesta disciplina.
L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa acaba l'any en segona posició després de sumar una nova victòria, aquest cop davant del Mediterrani. Un triomf treballat, ja que els egarencs s'han imposat per un ajustat 8-7 contra un rival sempre incòmode i que la temporada passada els va eliminar del play-off en quarts de final. Sens dubte, la gran novetat en aquest partit es trobava a la banqueta, ja que el tècnic del conjunt femení, Xavi Pérez, ha dirigit l'equip per les sancions de Dani Nar i Dida Covacho. La natació sempre ha anat per davant en el marcador, però en cap moment s'ha pogut distanciar davant un Mediterrani molt batallador. Òscar Aguilar pels terrassencs i Paul Holiday pels del barri de Sants han marcat en el primer quart. Fins al segon període, la natació no ha aconseguit el seu primer avantatge. Ivan Gallego, Òscar Carrillo i de nou Aguilar han vist porteria, contrarrestant així els gols visitants. S'arribava al descans amb 4-3. Els dos últims quarts han estat molt equilibrats, amb dos temptejos idèntics, 2-2, que demostren la igualtat que hi ha hagut durant el partit. Tot i que la natació s'ha tornat a col·locar dos gols amunt, el Mediterrani no ha llançat la tovallola i Ricard Aguirán, autor de dues dianes en els darrers minuts, ha estat a punt de donar un punt al seu equip. No és una sorpresa el partit, és un partit que ja es preveia doncs, competit. Aviam, estem molt satisfets de com ha anat fins ara la Lliga. Hem aconseguit resultats així molt ajustats com el que hem tingut fins ara i sobretot el que hem tingut és que aquesta capacitat de saber portar-nos cap al nostre bàndol partits que estaven molt complicats i molt difícils. La natació no tornarà a la competició fins l'11 de gener. Serà quan visiti la piscina del Catalunya. L'equip femení del Club Natació Terrassa ha deixat escapar una bona oportunitat per encarrilar la classificació per la Copa de la Reina, després de perdre dos punts en el darrer partit de casa. El conjunt de Xavi Pérez només ha pogut empatar a 9 amb el Madrid Moscardó, tercer l'any passat, però que arribava a l'àrea olímpica com a desè classificat i sense haver aconseguit cap punt com a visitant. Partit marcat per les alternatives en el marcador. Tot i que les egarenques sempre han anat per davant i han gaudit d'avantatges de 3 gols, les madrilenyes sempre han acabat neutralitzant aquestes diferències. Després d'un 2-2 inicial, ha estat en el segon període quan la natació ha aconseguit marxar. Parcial de 3-0 amb gols d'Alba Sánchez, Gemma Gutés i Raquel Roldán, que han situat el 5-2. El Madrid Moscardó, però, ha respost ràpidament. Els gols de la internacional Laura López, campiona del món a Barcelona, i de Mar Pastor deixaven el partit obert al descans, al qual s'arribava amb 6-5 per la natació. A la represa, el conjunt de Pérez ha estat molt encertat en atac i ha tornat a agafar 3 gols d'avantatge, col·locant el 9-6 a l'inici de l'últim quart. Però les agarenques s'han carregat de faltes i això els acaba passant factura. Un parcial de 0-3 de les visitants han deixat el natació sense el premi de la victòria. Hem fet més mèrits nosaltres que elles per endur-nos els 3 punts. Hem fet 3 bons quarts, l'últim ens ha vingut una miqueta llarg, hem patit, ens hem quedat a la part final del partit sense 3 jugadores que han acumulat molts minuts en el nostre esquema de joc i això ho hem acabat pagant. 6è amb 12 punts, el Club Natació Terrassa es desplaça l'11 de gener a Madrid per jugar contra el 7è classificat, la Latina, un rival directe en la lluita per aconseguir plaça per la Copa. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut per part de la Casa Andalusia de la ciutat la distinció de soci d'honor de l'entitat. En un acte celebrat aquest diumenge, el president de la Casa Andalusia de Terrassa, Basilio Garrido, li ha fet el lliurament del carnet a la mateixa seu de la comunitat andalusa. Para mí es un orgullo que esté hoy por hoy de alcalde, aunque no sea esto, Dios quiera que en su día lo sea, en la urna me refiero, y queremos por eso mismamente, yo y mi junta, darle el carnet y hacerlo socio honorífico de aquí de la entidad. Ballart ha agraït la distinció i en el discurs ha destacat la diversitat cultural de Terrassa i ha fet una crida a l'enteniment entre Catalunya i la resta d'Espanya. L'acte de lliurament s'ha fet en el popular Festival de Nadales que fa cada any la comunitat andalusa a la ciutat i ha participat el cor agarenc Nuevos Caminos i la coral de Sabadell Alma Marismenya, tot plegat per donar el tret de sortida a les festes nadalenques. Calentar motores, ya que no le toca la lotería, pues calentar motores para empezar las Navidades con mucha gana y mucha ilusión. Durant els dies de les festes de Nadal, la Casa Andalusia organitza sessions de quinto a la seu de l'entitat.
La Colla del Drac i les Bruixes de Can Boada ha celebrat aquest dissabte el seu 30è aniversari amb una cercavila pels carrers del barri. La colla es va fundar el 1983 i va desaparèixer al cap de 13 anys. El mes de setembre d'aquest any, l'Associació Juvenil i Cultural Somnis de Barri va decidir reimpulsar el grup. La Colla del Drac i les Bruixes s'ha presentat de nou aquest dissabte a la plaça d'Agustí Bartra, 17 anys després. I amb motiu d'aquesta activació i coincidint que és el 30 aniversari ara, doncs vam decidir fer aquesta cercavila convidant a totes les colles de Terrassa, les que poguessin venir per poder fer la nostra presentació una altra vegada. L'acte ha estat organitzat per l'Associació Juvenil i Cultural Somnis de Barri, que ara s'ha fet càrrec d'organitzar les festes de cultura popular al barri, entre d'altres activitats. El Somni de Barri s'ha creat això, per fer les festes tradicionals catalanes, perquè aquí l'associació pertinent no té la força o no té les ganes de fer-les. Llavors es va decidir d'impulsar això. Però no només això, també es volen crear altres coses, com per exemple al final poder tenir un esplai aquí al barri perquè els nens puguin disfrutar, gaudir. I també es preparen sortides, caps de setmana, vull dir que podem abarcar bastantes coses per la gent d'aquí del barri. A la cercavila hi han participat diverses colles de cultura popular de la ciutat, com els Diables de la Maurina o els Diables de Sant Llorenç. Christmas Factor del SEM i la Natàlia i companyia són els guanyadors del primer concurs musical de Nadales del Vapor Gran. El certamen, que s'ha celebrat dissabte i diumenge a la tarda, anava dirigit a persones de 7 a 20 anys. Aquest concurs de Nadales ha estat organitzat de forma conjunta per l'Ajuntament, Amics del Vapor Gran i Plaça Nova, Centre de les Arts Vapor Gran, SEM Escola de Música i Ben Mirat Produccions. L'objectiu dels organitzadors ha estat dinamitzar el Vapor Gran a través d'una experiència musical. Per dinamitzar la zona del passeig del Vapor Gran, no? Una zona doncs, que malauradament no hi ha molta afluència de públic, tot i estar just al costat o estar en el mateix centre, però aquests 300 metres que separen la plaça Vella del Vapor Gran doncs, fa que, en fi, que la gent s'hagi d'acostumar més a venir aquí. És un lloc magnífic, espais oberts. En la primera edició del concurs s'hi ha presentat una cinquantena de propostes i des del jurat s'ha fet una molt bona valoració de la diversitat d'estils. La valoració tant del jurat, no?, com de la gent, creiem que no és tan tècnica, no?, sinó evidentment que hi ha d'haver un mínim de qualitat musical, però el fet de que hi hagi una Nadala original, divertida, no?, amb molta personalitat. Per tant, s'han presentat grups d'estils molt diferents. Els grups guanyadors s'emporten com a premi la producció d'un videoclip. Totes les actuacions es podran veure al canal de YouTube de Ben Mirat Produccions. Els Pastorets s'han tornat a Terrassa un any més i aquest cop ho han fet de la manera més solidària. La companyia Ja Som Algú ha estat l'encarregada de portar a escenari aquest clàssic nadalenc al Teatre dels Salesians. Es tracta d'una representació solidària, ja que tots els beneficis han anat destinats a Càritas i a l'ONG Vols, una associació que busca la cooperació amb els infants i joves dels països en vies de desenvolupament. Els Pastorets de Folk i Torres tornaran a representar-se al mateix teatre els dies 28 i 29 de desembre i 2 i 3 de gener. Per la seva banda, la Sala Crespi ha acollit la versió garenca d'aquesta representació, Ganapi i Xigronet. L'obra va ser escrita per l'autor terrassenc Francesc Izquierdo i es va estrenar l'any 1949 al Casal de Sant Pere. Ganapi i Xigronet tornaran a escenari de la mà de PAM Teatre el 26, 28, 29 de desembre i 4 i 5 de gener. El concurs internacional de Terrassa al Pla Seqüència ha arribat aquest dissabte a la seva 9a edició. Organitzat per la Societat Coral Joventut Terrassenca, el certamen ha tancat l'edició d'enguany amb el lliurament de premis. Amb participants d'arreu del món, el concurs s'ha consolidat rebent 36 propostes, la majoria d'elles produccions internacionals. El president de la secció de cinema del Coro Vell, Jordi Escursell, ha valorat positivament el nivell de les obres d'aquesta edició. Hi ha obres bones, sempre hi ha un 20% de les obres que realment val la pena guardar-les com a arxiu. Possiblement, jo crec que va pujant el nivell. Hi ha obres que abans es presentaven, la gent es pensava que podia ser una cosa més casolana i ja la gent intenta fer un guió, per tant el nivell ha pujat. El primer premi internacional del jurat, que inclou un trofeu i 200 euros, ha estat per l'obra Còlera, d'Àritz Moreno, protagonitzada per l'actor Luis Tosar.
El Premi Ciutat de Terrassa del jurat al millor pla seqüència local, també dotat amb 200 euros, se l'han portat l'obra Despedides, de l'autor Ignacio de Ferrudo. Jo crec que és un festival molt maco, que porta molts anys. Jo el vaig seguint una mica a la pista, perquè a més m'agraden molt els pla seqüències, fa anys que en faig. He estat a algun festival fins i tot internacional de pla seqüències, que n'hi ha una a Croàcia, i tampoc té tant per envejar aquest festival. La novena edició del certamen s'ha tancat amb el dubte de si l'any que ve es podrà fer de nou per la manca de recursos econòmics. Nina Naniashvili ha actuat aquest diumenge al Centre Cultural de Terrassa amb el Ballet Estatal de Geòrgia, una de les companyies més reconegudes de Rússia, la Unió Soviètica i l'actual Geòrgia. D'aquesta manera, i aprofitant la gira que fan per tot Espanya aquests dies, la companyia ha actuat per primer cop a la ciutat de la mà de la seva directora Nina Naniashvili. La prestigiosa ballarina, ja retirada dels escenaris, ha interpretat La mort del cigne i la seva companyia s'hi ha afegit amb tres danses més. Des de la seva arribada al Ballet Estatal de Geòrgia, Naniashvili ha posat en escena 20 ballets i 5 miniatures. Un dels objectius principals ha estat introduir diversos estils coreogràfics, a més de l'estil clàssic. Precisament, el dia abans, Naniashvili ha donat una classe magistral dirigida a una norantena d'alumnes de diverses escoles de dansa d'arreu de Catalunya. Una oportunitat única per aprendre de primera mà d'una de les ballarines més prestigioses.